La feina s'ha disparat enguany per a aquest instal·lador de portes antiocupes. Com aquesta, n'ha col·locat entre un 60 i un 70% més que ara fa un any. Assegura que els seus clients no només són bancs o fons d'inversió, sinó que el de por s'ha estès entre els particulars i per tot Mallorca. Instalamos cada día más, cada día tenemos más urgencias. Antes era una urgencia cada 2 o 3 meses, nos llamaban por la noche. Ahora podemos tener en un fin de semana 3 o 4 urgencias. Ya no es el banco y el fondo de inversión como era al principio. Ahora ya hasta los particulares. Sí que es verdad que hay zonas que tienen un índice más alto, pero ya da igual. Hemos tenido subida, tenemos por Sonoriva, por San Borrego, por aquí alrededores. Están pues, por todo ya, en pueblos, en Pilarí, Monteurí, por todo. La instal·lació d'alarmes i càmeres de seguretat també s'incrementa. En els darrers 3 anys hi ha empreses que han augmentat un 20% les contractacions. Els clients són sobretot propietaris preocupats, que tenen pisos buits. Aquest perfil és el que més està pujant a dia d'avui. Persones que a part també tenen pisos que no estan ocupats, o bé pisos que estan ocupats però que se'n van en un període de vacances, i sí, el que volen és una protecció. En els darrers 3 anys també ha augmentat el nombre de detencions d'ocupes a Mallorca. Segons dades oficials, l'any passat es varen arrestar 35 persones, 20 més que l'any anterior. En canvi, a Menorca i a Eivissa, la xifra davalla respecte d'un any enrere.